Bon vespre. El president d'Haití diu que el desastre provocat pel terratrèmol és inimaginable. Milers d'edificis enfonsats amaguen desenes de milers de morts, potser més de 100.000. Els supervivents d'una de les nacions més pobres del món clamen ajuda internacional. No hi ha serveis d'emergència, ni llum, ni telèfon, ni menjar, ni aigua. Només hi ha desesperació i necessitat. La solidaritat s'ha posat en marxa. Estats Units envia 69 milions d'euros d'ajuda immediata, 300 sanitaris i 3.500 soldats. Espanya envia 6 avions amb material de rescat i personal sanitari. A IB3 Televisió han posat en marxa una campanya de recollida d'ajuda juntament amb la Conselleria d'Afers Socials, la Creu Roja, UNICEF, Mans Unides, Càritas i Apotecaris Solidaris. És la resposta de les Balears al drama humà que es viu en el país caribeny. Per tenir un testimoni de primera mà, han parlat amb Pedro Santamarina, director d'operacions de la cadena hotelera Riu a la República Dominicana. Hay preocupación porque hay muy, muy mala comunicación. Las líneas de teléfono están cortadas y hay gente muy preocupada. No ha habido nadie que haya podido entablar una conversación directa con sus familiares en Haití. El dijous 14 de gener, un dia on, a més de la tragèdia haitiana, el temps i l'economia omplen el nostre sumari. El president antic demana als bancs i caixes de Balears que facilitin l'accés als crèdits per part d'empreses i de les famílies. La petició s'ha produït durant una trobada amb els responsables de les entitats financeres per analitzar la situació econòmica. Vents de fins a 90 km per hora, mala mar i pluja. Això és el que ens espera fins al migdia de demà a totes les illes. La carretera Esporles-Puigpunyent de Mallorca està tallada al trànsit per la caiguda d'un pic. Un ric empresari ciutadellanc fa hereus la Casa Reial. Els hi ha deixat diverses propietats, accions en borsa i negocis relacionats amb el petroli. El 50% és pels 8 nets dels reis i pels prínceps. I la resta, un encàrrec al príncep Felip perquè creï una fundació dedicada a l'interès general. Els qui el coneixien no s'han estranyat de la seva decisió. Era molt monàrquic. IB3 Televisió donarà a conèixer dins la campanya Una mà per a tots la tasca que desenvolupa Càritas. Ara li toca el torn a aquesta ONG que fa feina pels més desfavorits. Avui el director general d'aquesta casa, Antoni Martorell, i la responsable de Càritas, Margalida Riutort, han signat l'acord de col·laboració. I dels esports, que tal com anava el Mallorca, juga ara mateix a la tornada dels vuitens de final de la Copa del Rei contra el Rayo Vallecano. A la mitja hora de partit, el marcador és de 0-0. Un resultat que ara per ara deixa fora els de Manzano. El temps esports partirem en directe cap a l'Onostadi i també veurem la primera roda de premsa de Fernando Alonso amb Ferrari. Diu, entre altres coses, que arribar a l'escuderia italiana és el somni de qualsevol pilot. Tot d'una l'escoltarà.